per la mare de la Barforana perquè probablement Júlia Román no repetirà com a candidata socialista per Manacor a les pròximes eleccions. Per encapçalar aquesta llista s'hi ha presentat Amanda Fernández. Encara que la Federació de Mallorca ho ha de ratificar, no preveu que hi hagi canvis. En el cas de Manacor, saben que duim una sèrie d'anys a l'oposició i renovam segurament la candidata en aquest cas i bé, s'inicia en aquest moment el procés i en el seu moment ja s'anunciarà qui és la candidata. Com poden imaginar, de totes maneres, no hi haurà sorpreses en aquest sentit.